Bueno, bona nit a tots. Anem a continuar en el cicle de xerrades i conferències que estem portant a cap des del 29 de gener i que continuem. Primer va ser la presentació d'un llibre del fill del Foll, la segona va ser cronologia històrica de la llengua valenciana, de Joan Ignasi Culla, precisament. El 5 de març va ser la presentació del llibre Ja no es casen parotets, de Miquel García Maldonado. El dia 26 de març fem conferència de figures senyeres del valencianisme segles XIX i XX, aportacions, de Juli Moreno, que tenim així també esta vesprà. I avui, com tenim això, el 16 d'abril, conferència titulada Joan Martorell, cavaller i escriptor de la nació valenciana, per Joan Ignasi Culla. Joan Ignasi Culla és un home que ha escrit diversos llibres, sobretot tots estos que he anunciat, l'altre que tenim així, ja el va presentar així, s'ha esgotat totalment, és un llibre extraordinari, amb molta documentació històrica, i que tenim la satisfacció en la conferència que va presentar del llibre sí, que va ser un llibre extraordinari que naturalment està esgotat i va ser molt difícil ja de tornar-lo a editar, perquè és un llibre molt car pel sistema que està fet i de més. Però, que és un gran home, un gran investigador i un gran conferenciant. Entonces, crec que molts el conegueu i el rest de la paraula a Joan Ignasi i continuem amb les xerrades. Moltes gràcies. Com se nota que està amigo? Bueno, per a mi és un honor tornar així, a estar conseguint a casa també. Y bueno, comentaros un poquet lo que es la conferència d'avui, no? La conferència d'avui va sobre Joan Martorell i sobretot se trata de conèixer la seva biografia, perquè per a entendre el tirant n'hi ha que conèixer un poquet la biografia de Joan, perquè és que bàsicament és la seva història. Entonces anem a veure lo que és la biografia, lo que es la obra, lo que es la llengua, y luego ahí fica Falsaria Cor Literaria en Barcelona de Príncipe de Viana. Ahora os explicaré. Yo soy muy anarca, a la hora de investigar soy molt anarca, ¿no? Es decir, perquè estàs investigant i trobé un film, ¿no? I me'n vaig pagar aquest film. I després me dono compte que la conferència és una altra història, ¿no? I trobo un altre film i me'n vaig per aquest film. I al final, esta és la conferència que més m'ha costat. Me va costar un any fer-la. I és perquè, si tots mireu en internet i tal, tots veureu que Joan Martorell, el Tierra Blanc, és català, està escrit en català, etc. Però vaig trobar una història que això sí que me va fer molt de mal. I és que hi havia un tal Torró, després es dirà un tal Jaume Torró, que és el professor de la Universitat de Girona, el qual manifestava, jo tinc accés a la Cervantes, que té un conveni con la Lluís Vives d'Alacant, y entonces estaba allí publicado que Joan Martorell va a escribir el tirante en Barcelona que pertenecía a la Cor Literaria de Príncipe de Viana en Barcelona. Se va a hacer el congreso en Valencia, yo vaig anar y le vas a decir, digo, te vas a desmontar la teoría. Digo, perquè és fals. Això no pot ser, digo, és fals, esa teoria, i la desmontaré. Me va costar prácticamente un any perquè me faltava hi havia un dato para cuadrar la quadratura del círculo, que no me cuadrava, y al final, después de mesos y mesos y mesos, la vas a trobar en Barcelona, después ahí será ahí, y entonces se comprueba que es falso lo que digo usted. Y además tiene que los correos que se feren, porque esta conferencia después va a hacer 3 artículos en las provincias, que va a publicar, y entonces el que trataba del Príncipe de Viana se lo va a enviar ahí. Digo, te vas a decir en Valencia de que te montaría la teoría y te he de montar. Y me contesta que això feia molt de mal, que com ho publicava això. Això el feia molt. Bé, anem sense més preàmbuls a la cosa. El 2010, perquè aquesta conferència la vas fer el 2010, se commemorarà el 600 aniversari del naixement de l'escriptor valencià Joan Martorell, autor que va convertir la seva novel·la, Gran lo Blanc, en l'obra més universal de l'edat mitja i possiblement en una de les més importants de tots els temps. Pot ser aquest sí que un dels motius per lo que els valencians
tinguin tants problemes a l'hora que s'apropien de la mateixa aquells que careixen de prestigi literari, com veurem més endavant. No es pot interpretar el tirà sense conèixer l'apassionant vida de Joan, ja que la seva vida és l'autèntica novel·la que inspira l'obra. Batalles, viatges, festes, etc. Gràcies a les investigacions, en un principi, de Jesús Villalmanzo, Jaume Xiner, ampliades després per el primer, avui podem precisar pràcticament, sense possibilitat d'error, que Joanet Martorell no naix en Gandia, com tradicionalment es creia i figura en quasi totes les biografies, sinó en València, i tampoc naix en 1414 o 1413, com s'afirma des de fa poquet, sinó en 1410. És per això que en el 2010 commemoràvem el 600 aniversari del seu coneixement, com diem al principi. Joanet Martorell naix dins d'una família de xicoteta noblea valenciana. Possiblement els seus orígens es remunten al seu rebesavi, tatarabuelo, Guillem, segurament de la vila de Martorell, que es van assentar en la zona de Gandia en els temps de la conquista, heredant les terres i cases. Així hi ha una barriada molt propera de Gandia que se li diu que són dels Martorell i se especula que era precisament on s'assenta, que té una ermita i té la capilla i se li denomina de Martorell. Pareix ser que possiblement fora aquesta. En el pas dels temps i ampliant les seues gestions comercials, canviaren el seu estatus de llauraors per burguès. La referència més antiga, segons Villalmanzo, és de 1342, any en què apareix Guillem Martorell, exercit de justícia de Gandia. En una sent de l'impost del Morataví de 1381, apareixen domiciliats els Martorell en el carrer Major de Gandia. Què és el Morataví? Era un impost que el rei cobrava cada 7 anys, establit en el Regne de València per Jaume I, en 1266, mediant un acord entre el rei i les Corts. El rei rebia una quantitat de 7 sous per foc. Foc és casa. Sempre, antigament, quan se deia foc, és casa. Sempre que tinguera béns per valor de 105 sous o més, obligant-se el rei a no canviar el valor de la moneda. Els Martorell van estar vinculats a la casa ducal de Gandia, el que es va proporcionar una ascensió social important. El 1 d'octubre de 1374, el seu besavi obté el privilegi de generositat, el qual anul·lava la disposició foral que impedia ser armat cavaller a ningú fill de baixa condició. La seva fortuna i els càrrecs de magistrat en Gandia van ajudar a fer-lo possible. El text del privilegi de generositat que reproduïm Villalmanzo, traduït del llatí, diu: Nos, l'infant Joan, tenint en compte que vos, Guillem Martorell, veí de la villa de Gandia, que según testimoni veràs que hem replegat de boca d'antics cavallers, descendís per línia directa de llinatge honrat i de pares lliures. Volem ceñiros el cinglo militar i numeraros cavaller que aixina poders disfrutar de totes les gràcies i privilegis que gotsen els cavallers i persones generoses d'este regne. A partir d'aquest moment, Guillem Martorell i els seus successors tindrien el tractament de mossèn. Però quins eren els privilegis dels cavallers? Pues quedaven exempts de pagar certs impostos, com morataví, coronatge o maridatge. De morataví ja l'he explicat. El de coronatge i el maridatge eren que cada volta que es casava el rei o es coronava, es cobrava un impost. Imagineu-vos ara que s'ha casat el Felipe VI, s'ha casat, un impost per casar-se. Passaven a engrossar les files del braç armat militar i ser convocats a corts. No se'ls podia sometre a torments i si eren encarcelats, com ho veurem després, devien estar recluïts no en la presó comuna, sinó en una especial on eren tratats en distinció i respecte. I estaven autoritzats a dirigir reptes a altres nobles, els denominats cartells de desigments i lletres de batalla. El seu iaio Guillem, també de nom, va superar al seu pare en càrrecs d'importància. Primer portant la contratació i comptabilitat del fons del Vell de Gandia, per a passar després a ser administrador, cavallerís i dispenser. En definitiva, un home de total confiança. El pare de Martorell, Francesc Martorell, es casa en Damiata Abelló, mercader, el 14 de febrer de 1397.
en este casament entronquen dos de les famílies més importants valencianes, el Savilló i el Mercader. El pare de Joanot ja va rebre formació cavalleresca. Va exercir de cuiner major, cambrer real, misser d'armes, en temps de Martí el I, i de conseller real i promotor de negocis en la cort d'Alfons V el Magnat. A la mort de Martí I es comença el decliu principal dels Martos. Les forts inversions realitzades en temps de bonança, guanyant molts diners i havien invertit molt, i l'adquisició de senyorius importants impossibilitaren atendre el compromís de pago. És a dir, que com se mor a construir, entonces ja no té la disposició econòmica que tenia abans i entonces no pot fer front als temes de pago. Un dels dates més importants que descobreixen Villalmanzo i Giner i que marquen un abans i un després en la biografia de Joanet Martorell és el aveïnament del seu pare i iaio en València. És un document molt important, perquè és el que trenca tot el que se creia de que estava en València. Així tenim la imatge. El 13 de febrer de 1400, el seu iaio Guillem i el seu pare Francesc, que les seues famílies s'avinaren en València. Precisament s'havien establit en la ciutat requisit indispensable, és a dir, que primer se tenien que establir per a poder ser aveïn. I diu, el honrat Francesc Martorell, que solia ser habitador de la vila de Gandia, després habita en la ciutat de València, en la parròquia de Sant Bertomeu, ara després us ensenyaré qual és. Renunciant al veïnatge de la dita vila, és a dir, de Gandia, i xura el veïnatge en l'habitació de la dita ciutat a 10 anys primers penins i contínues usur, que dona per fiança principal l'obligat a honrar perquè tenia que haver un testig, és a dir, que aquest document esclau haurà d'interpretar que ja s'havien aveïnat en València i ja havien deixat Gandia. Francesc, que treballava en el seu pare, alcança l'esplendor en la seva carrera per aquell temps, fins al punt que es permetia fer-li avanços de diners al rei, que després es compensava en recaptar els impostos, el de coronació i noviatge. I aquestes bones relacions amb el rei fan que l'anomenen cavaller i tinga la possessió de Castell i Villa de Mur. I aquestes bones relacions amb el rei fan que l'anomenen cavaller i que tinga la possessió del Castell i Villa de Mur, que això és el bé. Una volta fet la introducció de la seva família per comprendre millor el personatge, anem a entrar en la figura del nostre protagonista, Joanet Martorell. Com deia la introducció, Joanet Martorell va néixer en València en 1410. Des de la data es creia que eren 6 germans. Després de les investigacions de Villalmanzo i Giner, passen a ser 8. Per ara Villalmanzo descobriu un més. Per tant, pareix que eren 9 germans. Galcerán, que és el primogènit, Lluís, que és el crèdit. Des de la data no figurava com un germà. Té com a privilegi que va acabar arruïnat personalment i va arruïnar el Cabildo de Lleida. El que no figurava. Guillem, que era patró de Goleta, Janot, el nostre, Chaumó, el bo, Jofré, el desconegut, Aldolza, la repudiada, Isabel, la esposa de Osesmar, i Dalmiata, la deshonrada. Veurem per què. Fer un repàs a la seva família, anem a adentrar-nos en la persona del nostre novel·lista. Escrit, com consta, la carta d'aveïnament a la desapareguda Iglesia de Sant Bertomeu, esta està en el carrer Serrans. Bueno, el que queda és la torre, que no té res que veure en l'antiga iglesia. Esta era una iglesia que antigament era la del Sant Sepulcre. Se suposa que era del segle III, IV, després de Crist. És a dir, que ahí en esa iglesia també se va batejar Sant Pere Pasqual, abans de la Reconquesta. És a dir, que el que demostra també que hi havia així cristians abans de la Reconquesta. Desmentit un poquet també la teoria que així no n'hi havia. Després esta iglesia se va trasladar a Avinguda del Regne de València. Jo vaig voler investigar, perquè Lola no està així, no podia vindre. Així tenim una porta d'eixa iglesia, la de l'Escola d'Arts i Oficis, eixa porta estava en la iglesia de Sant Bertomeu. Jo volia investigar documents i tal, i no queda res. A Sant Pío V també n'hi queda una altra porta.
És a dir, que estan disseminats, les portades estan disseminades per diversos llocs. Però que la documentació se va cremar tota en guerra i va desaparèixer tota la documentació. Allí és on segurament se va batejar en 1400 i, com deia, com va passar com Sant Pere Pasqual, que antigament era la iglesia de Sant Salvador. Els primers anys consideren l'interregne, que va finalitzar en el famós compromís de Cas en 1412 i la proclamació de Ferran I d'Antequera com nou rei de la corona. Donada la seva condició familiar, tot indica que va tindre l'educació que reben els nobles, que, a diferència dels plebeus, estava marcada per una sòlida formació militar. Tots sabem que de la formació acadèmica va ser un alumne avantatjat i de la militar pareix ser que també. La mort del seu pare, en 1435, li va convertir per damunt del seu germà primogènit Galceran hereu universal de tots els béns de la família, incluït el del senyoriu de la Vall de Saló. De la seva iaia Beatriu també va heretar Murta i Benimerafí. Les fortes deutes de totes aquestes propietats, el mantindre a tota la família com a cap de la mateixa i dotar de bones tots a les seues germanes si volia casar en llinatges reputats, lo va portar de camp. L'episodi més conegut de Joanet Martorell són les diverses cartes de batalla que li va dirigir en 1437 al seu cosí segon Joan de Montpalau, el motiu de renunciar a casar-se i la seva germana Damiata, després de les promeses efectuades i d'haver tingut contacte carnal. Esta pràctica se li denominava matrimoni secret o de sordes. En què consistia? El matrimoni secret o de sordes. Era una pràctica freqüent en l'edat mitja. Estava admesa per a legislació eclesiàstica i passava en el consentiment i compromís mutu de matrimoni. A partir d'aquest moment es podia tindre contacte carnal. Més abans s'efectuava la cerimònia canònica. El problema sorgia quan l'home se negava a haver efectuat la promesa de matrimoni sense testigs. Supongo que d'ahí el refrán, ¿no? Prometer hasta... El Concili de Trent, 1545-1563, va abolir aquesta pràctica i exigir la celebració pública del matrimoni abans de mantindre relacions. Per ser aquesta imatge, que és molt bonica, és una diapositiva que fa referència precisament a les bodes sordes, és del tirant francès. La traducció del tirant francès. Este lletigi entre Joanet i Montpalau va durar 8 mesos. El fet que fora a ultrança, és dir, a mort, li va portar a traslladar-se a Londres. En el Regne de València el braç militar havia prohibit els duels en 1437, just en plen desafiu, així com en tota la corona d'Aragó, i en Castilla també estaven prohibits. On va aconseguir que el rei d'Anglaterra, Enric VI de Lancaster, acceptase ser jutge imparcial del combat. La intervenció de la reina Maria i un acord econòmic entre les parts van aconseguir que no es duguera a la fe. Este fet va motivar que el rei d'Anglaterra le enviase una carta a la reina Doña Maria queixant-se que la cosa havia fet sense estar ell al corrent i més sabent que ell havia acceptat ser el jutge de la contienda entre Martorell i Montpalau. A mi no m'havia dit res, jo he acceptat ser jutge, vosaltres s'arregleu i no m'he dit res. Una altra prova més per a donar-nos compte del caràcter de Joanot és que, encarregat de portar-li l'acord a Anglaterra que havien fet les famílies d'esquenes a ell i al rei Enric, era Perot Mercader. Com el fet no li va agradar i a més este li va causar d'haver abandonat València, ja no le va retar en car de batalla a mort, com que tampoc es va celebrar. És dir, com tu t'has anat a Anglaterra a dir-lo i tal, i no has contat de mi, pues te reto també a t'enviar una carta de batalla. Mirad com era, Joan. Per una millor comprensió anem a veure el que realment eren les cartes de desistiment i les cartes de batalla. Per exemple, les cartes de desistiment se li comunicava a partir d'aquest moment el declarava enemic seu, que pensava perjudicar a la seva persona i als seus béns, i explicava, lògicament, les raons del desafiament, i tenia que portar la firma, l'escut d'armes i cavaller, i estampar en un seguit de fer. Aquestes eren les condicions dels cartes de desistiment.
a partir dels 5 o 10 dies ja es podies començar a ficar en pràctica les amenaces del càrtel. És a dir, tu primer tenies que notificar de que anaves a fer i a partir d'un dia ja podies complir les amenaces. Però qual cada un prenia les medides oportunes i es rodejava d'amics i famílies per a que feren d'escoltes. És a dir, que jo ja, a partir del 45 dia ja me juntaven algú i dintre de mi a veure si este me va fer. No obstant, la declaració d'enemistat s'estendria, a més del titular, a qui anava dirigida, també als seus familiars, amics i valedors, és a dir, que se podia anar a prendre. I entonces, ja anem a veure el que és les lletres del rei. Era un privilegi dels nobles, en el segle XV es van prohibir, encara que els cavallers preferien aquestes formes de solucionar els conflictes, estem parlant dels cavallers, no? Ja que es consideren molt superiors als demés, i així no tindre que recórrer als juristes per a solventar-les, els que consideren d'altra condició social. És a dir, que ells preferien tindre encara l'honor de fer això perquè era de cavallers i no tindre que anar a la justícia ordinària, per dir-ho així. No volien perdre poder ante la puixança d'una nova escala social i el protagonisme que estaven adquirint sobretot els mercaders i mestres gremials en el desenvolupament de València. Els requisits d'una lletra de batalla eren les que enviava un cavaller a un altre per considerar-se ofès, apel·lant al xui de Déu, el que guanyara era perquè Déu li havia donat la raó, lògicament, si apel·laven al xui de Déu i tu guanyaves perquè Déu tenia raó. Es celebrava en terreny neutral i tenia que haver un jutge. Normalment un rei, per això ell va i li demana al rei d'Anglaterra per a que fos testimoni, o en el seu defecte un gran senyor feudal. Durant que solia passar molt de temps, fins que es celebrava el combat, se celebrava, durant tot aquest temps seguien remitint-se més cartes de batalla. Continuï, te vaig a fer esto, te vaig a fer l'altre. En la que es profunditzava el ritual cavallerès, elecció d'armes defensives i ofensives, si es tenia que celebrar a peu, a cavall, qui era el jutge, quan es aconseguia, a voltes s'aconseguia. La majoria de les ocasions no arriben a celebrar-se, com li va passar a Joanot. I es solucionaven en pactes, havia passat de temps que al final pactaven. La major correspondència d'aquest tipus que dirigeix Martorell és la que ja ha anomenat Montpalau, que es conserven no cartes, més la citatòria, durant els 8 mesos de plaç que tenia concedit Joanot per aconseguir el jutge. És a dir, que te donaven 8 mesos per aconseguir un jutge, si no, no hi ha com. Un altre episodi conegut i que reafirma el mal moment econòmic dels Martorell és que quan Joanot es parenta en Ausiàs Marc, el poeta no es casa la seva germana Isabel, és a dir, Ausiàs Marc no se casa. I això que feia en vida matrimonial, ho estava comentant. Des que personalment Joanot, com a cap de la família, li garantís a Ausiàs Marc, li garantís la do de 3.000 florins pactats en la capitulació, que ja havia cobrat equivalent a 33.000 sous, segons Miquel Manzo, més una part de l'herència familiar, que era gran part de la Vall de la Sala, que li obligava a donar-li. És a dir, que Ausiàs Marc li va dir, hasta que tu no me pagues la dote, jo no me case. Jo estic en la teva germana, però això després lo reto. Tal li va costar a Ausiàs Marc passar per la vicaria que el germà major de Joanot, Galceran, per estar ausent el nostre novel·lista en Anglaterra, solucionar l'altre problema de la seva germana d'Aniata, que després d'advertir-li en repetides ocasions que formalitzés el matrimoni, este li repta a Ausiàs Marc a través d'un carter de cessament el 15 de gener de 1438. Les amenaces de Galceran no van immutar a Ausiàs, quan este va fer cas omís de les mateixes, i això que, entre altres coses, li deia: que passats 10 dies us danyaré a vostra persona, els vostres béns i de totes formes que pogueres. L'amenaça era forta. Ausiàs Marc no se va immutar. Però no sempre va ser Joanet Martorell el que remetia cartes de batalla, també la rebre ell. És el cas de Jaume Ripoll, en 1442, qui desafia el nostre escriptor simplement per a donar-se fama. Hi havia aquí molta fama a Joanet Martorell, i vaig a desafiar-lo a este i així, esto com el pistolero, no? Vaig a veure si mate a este, que és el més fort, que així jo som més. I entonces le diu la carta: com ja havia oït dir que vos haveu un gran desig d'haver-vos a fer en armes, un repte que no accepta. Tampoc va acceptar el que li remetís Felip Boy, un famós expert en armes i en duels. Això tampoc va acceptar. Per evitar els enfrontaments d'una volta, per totes, la reina Maria autoritza al governador empresonar a Joanot
Ripoll i Güell, i Aixina evita la condemna. Esto, como no se van arreglats, anem a empresonar-los i Aixina no se van a abatir. En 1442 i 1444, Joanet Martorell va tindre que vendre a Inés de Portugal i al seu marit Gonzalo d'Isser, comendador de Montalbán, Murta i Benimerrafí. Esta transacció obliga, i que no va ser del bon agrado per a la família, va tindre moltes i variades conseqüències. Fugida de Joanot a Lleida, en 1446, intents de xantatge del poeta a Gonzalo d'Isser, el que comprava la casa, empresonament de Galceran, germà de Joanot, i com no podria ser d'altra manera, cartells de designis i lletres de batalla a mort, 3 en 1446 a 1450, que el comendador va evitar encausar el problema per la via judicial. És a dir, que com era comendador, jo el vaig a treure per la via judicial i així no tinc que reformar esto. La mort del comendador també va facilitar que el duel no tinguera efecte. Gonzalo d'Isser, conde de Montalbán, serà ridiculitzat en el tirant baix el nom de Quirelison de Montalbán. És a dir, que la vida personal després la trasllada a l'obra. Segurament les penúries econòmiques li fan incomplir a Joanet algunes de les regles per les que se li regien els cavallers que s'exercitaven en armes. Participaven en torneigs i combats, prometien fidelitat al rei, defensar la religió cristiana, impartir justícia, transspirar el dolor i la mort, protegir els dèbils i perseguir la glòria. Aquests són els principis dels cavallers. Un model de comportament que representava un estil de vida, però que aquests anys ja estava un poquet en decadència. I dic això perquè entre 1440 i 1450 Joanet Martorell va ser encarcelat per diversos motius. Ser el més greu de tots l'assalt a uns mercaders castellans en Xiva en 1440. Un veí de Xiva i 12 moros de Bunyol furtaren a 5 ganaders castellans que tornaven a les seues terres després d'haver venut 400 animals per distints pobles de València en el seu salvoconducte real, és a dir, que per haver de tenir un salvoconducte real, tenien els permisos. Quan tornaven, en esta sal van matar a un dels castellans. Joanot, que estava defendent la frontera en Castella, estaven en guerra en Castella, guerra entre 1455 i 1452, va aparèixer pel lloc dels fets, muntant en un cavall i armat com requeria la situació de vigilància. A veure-lo apareixen els castellans, li demanaren auxili al cavaller. Inexplicablement, no a sols se'ls va negar, sinó que a més se'ls va enviar a les mazmorres del castell de Xiva. Els nobles valencians no complien la condemna en una càrcel comú, com tots els demés ciutadans, sinó donada la seva condició, ho feien en la casa de la ciutat. Esta era l'antiga casa de la ciutat que estava junt al Palau de la Generalitat. On tenien prou privilegis, entre ells el poder rebre a familiars i amics. Joanet va estar en la cort d'Alfons V en Nàpols des de 1450 a 1458, com demostra Villalmanzo, en la que va ocupar el càrrec de cambrer real, encarregat de les missions diplomàtiques de gran responsabilitat, a partir de 1452. Allí fou on, en tota seguretat, començaren les seues inquietuds literàries. Allí disponia de la millor biblioteca que existia per poder documentar-se. I allí tenia la vocació de participar en les festes cortesanes i literàries que li servien d'arguments per a la redacció de la seva obra i ser testí de gran perill turc després d'haver caigut Constantinoble, fet que trasllada a la novel·la, i també de com el seu paisà, el papa valencià, Felip III, declara la guerra contra els turcs com una creu. És a dir, que això ho viu en primera persona allí en aquest moment i després ell també ho trasllada, lògicament, a la reina. De regrés a València, s'instal·la en la casa de la seva germana Daniata, ja que ell no disposava de casa en València, ni de més béns que ven. El donzell Martí Joan de Galba, que vivia a prop de la casa i li prestava assíduament diners, lo dit mossèn que no passava moltes necessitats i lo dit Martí Joan li prestava diners sovint. Mentrestant, el regne de València vivia el seu màxim esplendor econòmic, comercial i, per descomptat, cultural. València era la joia de la corona.
Desde final del segle XIV, València estava conformant el que es denominaria el segle d'or de les lletres valencianes. Este gran ambient literari s'incorpora a Janot en els seus manuscrits i vivències replicades en la famosa cort d'Alfons el Magnànim en Nàpols. De les dos tertúlies literàries que hi havia en València, una formada per aristocratis, com Berenguer Mercader, Joan Escrivà, Ramon Vilarrasa, etc., que reunien el Palau dels Mercaders, situat en el carrer Cavallers. No sé si conegueu, este és el Palau, el carrer Cavallers, on està el teatre italià, en front, a mà dreta. Està el gremi de forners de pastissers ahí. Este és el Palau del Mercader. Situat al carrer Cavallers, i l'ambient burguès liderat per Bernat Fenollar, Jaume Gasull, Joan Moreno, Nàngel Viñoles. Martorell incorpora la primera, en la seva condició de noble i per el parentès familiar del mercader. Com estava emparentat, ell era noble, estava emparentat, doncs s'incorpora aquesta. Allí coincideix un gran amistat en el jove Joan Ros de Corella, que també havia estat en Nàpols, creador de l'estil literari valenciana prosa, del que li plagiara distints fragments de la seva obra. El 2 de gener de 1460 es comença Joan Martorell a escriure el Tirant l'Or, i lo va acabar en 1464. Eixe mateix any, 1464, emprenya el manuscrit del Tirant a Martín Joan de Galba, per 100 reals, 150 sous, en la condició de que si en un any Joanet no saltava el deute, Galba es quedaria en el manuscrit, com així no va succeir. Mor a finals de març o a principis d'abril de 1465, arruïnat, sense fer testament, fadrí i sense descendència. Mor sense veure la llum la seva obra, sense saber que seria una de les més importants del món, la primera novel·la del món novel·la. Anem a veure. El 2 de gener de 1460, com hem comentat, Joan Martorell es comença la redacció del Tirant Blanc, dedicada a l'infant Ferran de Portugal, germà de Pere Condestà. La dedicatòria del Tirant pareix ser que és un plagi de l'escriptor castellà Enrique de Villena, per ser pare de Sor Isabel de Villena, que va ficar en el seu llibre los 12 trabajos de Hércules. Per ser que és una... Des de fa molt poquet, això és important, el colofó de l'obra fa interpretar que Galba va ser el que va finalitzar la novel·la Per l'amor de Martorell, ja que diu que es va traduir de l'anglès al portuguès i després en llengua valenciana pel magnífic i virtuós cavaller Joan Martorell, qui, a causa de la seva mort, no va poder acabar de traduir més que 3 parts. La quarta, que és la que al final del llibre, va ser traduïda a prest de la noble dama Isabel de Lloris pel magnífic cavaller mossèn Martín de Galba. Això és el que diu. En aquesta imatge, este colofó entra en contradicció precisament en el que afirma el propi Joanot en la seva dedicatòria, ja que ella diu que ell és l'únic autor de l'obra i que a sols a ell li correspon la responsabilitat dels fallos. És a dir, que no té res que veure el que diu en el llibre con el que ell afirma. Ell se diu que ell és l'autor exclusiu de l'obra i a ell li pertany els fallos. És a dir, que això ara ja se pot interpretar com que ell és l'únic autor. Simplement Galba va fer alguna atenció o ficar els capítols o alguna regla. Des de 1990, els especialistes descarten a Galba en la redacció de la quarta part del Tirant i mantenen l'autoria única de Joan. Es pensa que a sols participar en la distribució dels capítols per aportar-los a imprès. Un dels fets que feia pensar que l'última part de la novel·la podria ser de Galba era que l'estil literari d'esta part era distint al de l'inici. Avui, els estudiosos del tema ven este canvi d'estil final a influència exercida precisament per Ros de Corella, creador de la valenciana prosa. És a dir, que el canvi literari és per la influència de Ros de Corella, no perquè l'hagi fet el Joan de Galba. La publicació en València, en 1490, del Tirant, després de la mort de Martorell, va constituir tot un èxit editorial. Va ser un autèntic best-seller de l'època. És per això que ràpidament es feren reimpressions i traduccions a altres idiomes que va ajudar a mantenir la vida. El cas de la reimpressió en Barcelona, per exemple, en 1497, entonces encara mantenien
el que era l'original, evident que estava en llengua valenciana. Les traduccions a castellà, en 1511, a l'italià, i la que apareix que Lucrecia Borja va influir de forma decisiva, es va fer en 1638, en 1666 i 1611. I al francès, en 1737, en el 75 i en el 87, en la que, curiosament, reproduís textualment l'elogi que fa Cervantes sobre l'obra. Els investigadors del Tirant senyalen com fonts literaris del Tirant, a voltes textualment copiades, a la Crònica de Muntaner, que apareix així, al llibre de cavalleria de Ramon Llull, a Guy de Barbic, novel·la d'aventures cavalleresca, a la faula de Torroella, per cert, en molts vocals occitanistes, als viatges de Mandeville i a les històries troianes. I, com he comentat, a diverses proses de Roesticon. Com repassar la biografia de Joanot, i vull recordar que des de 1450 a 1458 va estar a la cort d'Alfons V en Nàpols, en la que va ocupar el càrrec de cambrer, camarero real, encarregat de missions diplomàtiques i de gran responsabilitat. I per això que Joanot se traslada en un segon viatge a Anglaterra, formant part de la ambaixada enviada per Alfons V des de Nàpols per agrair al sobirà anglès el seu ingrés en l'Orde de la Garrotera. Molt important. Segons sostenen Edwin Smith, Martín de Riquer i el propi Villalmanzo, seria quan va conèixer el llibre anglo-normand del segle XIII, Guy de Barbic, en versió francesa, propietat del rei Enrique VI de Lancaster, que li serviria com a base per a fer el Guillem de Baroig, que finalment es refondirien els primers capítols del Tirant lo Blanc. Aquest és un tractat d'ordre de cavalleria tret d'un llibre que fon del rei d'Anglaterra i de França. L'experiència viscuda en sa pròpia vida, viatges, guerres, festes, els desafiaments, les cartes de batalla, mort, que era que van arribar a efectuar-se, fue un argument que després es plasmaria en la seva novel·la. Era realment la diferència con respecte a qualsevol altra novel·la. Martorell trenca el que d'hasta aquest moment eren els llibres de cavalleria. Aquest és el gran nord de Martorell. Per això la seva obra és una novel·la cavalleresca. Vegem la diferència entre una cosa i altra. Llibres de cavalleria. Llibres de cavalleria, és a dir, que és el que se feia fins a aquest moment, que no té res que veure en la novel·la cavalleresca, que és el que inicia Martorell. Els llibres de cavalleria en què consistien? Eren personatges i elements meravellosos. Força desmesurada, coses rares. Exageració i truculència. Espai eren terrenys juntals, com exòtics, temps passat molt remot, i l'ambientació misteriosa i màgica, és de gegants, dracs, coses molt fabuloses. Sin embargo, lo que era la novel·la cavalleresca, en què consistia? Pues que hi havia una essència de personatges i elements meravellosos, en valents, però eren humans. Era un espai conegut i localitzable, per exemple, en la novel·la, Anglaterra, Grècia, Nord d'Àfrica. Era un temps pròxim, normalment el temps de la redacció de la novel·la, i era una ambientació creïble. Guerres, festes, està ambientada en el que és el dia, en ese moment. Això és la diferència. Com a prueba d'esta realitat, l'obra de Villalbanzo replega una cita, de l'almirant i acadèmic Julio Guillem Tató, en el opúscul Lo marinero en el Tirant lo Blanc, en el que afirma que els coneixements de Joanot no foren purament llibrescos, sino viscuts. Y digo, no pueden conseguir ni la intuición ni el estudio de una buena información para lograr la propiedad de la narración, sino un gran conocimiento de la vida del mar. Es decir, que si no la viscut, difícilmente después pots narrar així. Es lo que afirma este año. La crítica literaria del Tirant es comença en Cervantes. És de sobra conegut l'elogi que formula
de la mateixa en el Quixot, per primera capítol 6, que ha de ser el millor llibre del món. Cervantes coneixia la novel·la a través de l'edició vallisoletana de Diego Umiel, ja que formava part de la seva biblioteca, segons l'americà Daniel S. Per cert, ningú s'ha preguntat per què no menciona Cervantes a Joanet Martorell en el Elogio de la novela. Pues per la senzilla raó que desconeixia el nom del seu autor, per haver sigut omès la dedicatòria original de Joanet on apareixia la referència de la seva autoria. És a dir, en aquesta edició, que és la que tenia ahí no se feia referència a qui l'escriu. L'edició parla de l'obra, però no parla de qui l'ha escrit Joanet Martorell. En 1951, Damaso Alonso, en un estudi sobre el tirant lo blanc, novel·la moderna, resalta tots els elements que caracteritzen la novel·la moderna, el realisme. Joanet Martorell, ferme defensor de l'espírit cavallerès, ja en decadència, s'allunta de la clàssica novel·la de cavalleries i li dona veracitat al protagonisme. Tirant molt vulgarment en un llit d'una pulmonia, com va destacar Cervantes. El romà Constantin Marinesco i Galmanzo sostenen que possiblement Janot s'inspira en les gestes d'un gran héroe de la creuada contra els turcs, el capitán Janos Fundallí, que en Occident era conegut com el Comte Blanc o Rei Blanc, inclús en l'elecció del món. Són teories. Però la història del manuscrit del tirant no acaba en la mort de Janot. A la mort d'este, el seu germà Galceran va intentar recuperar els drets de l'obra de Martín Joan de Galba, cosa que no va aconseguir. I ja mencionant els investigadors, per Germán Fitchiner, es superen en 1992 un document essencial que contenia uns tas sorprenents. Les pàgines 421 i 430 del subllibre La puny i l'espada, estudi documental de Joanet Martorell i su família, que lo va publicar l'Ajuntament en 1992, reprodueix un document en el que se replega la demanda de Galceran Martorell contra Martín Joan de Galba reclamant-li el manuscrit del tirant lo blanc, que estava en el seu poder des de feia més d'un any. Joanet Martorell no sabia, se lo havia ignorat com a garantia d'un préstec de 100 reals. La disputa transcorre i mos aplega a través de diversos tests que intercanvien les dues parts i que aquestes daten des de 24 d'abril de 1465 i el 2 de març de 1465. El document mencionat permet a més saber la data aproximada de la mort de Joanet Martorell, no molt abans del 24 d'abril de 1465, és a dir, que és un document molt important. Joanet Martorell va escriure, a més del tirant, dues obres, que és Guillem de Baroig. Este es el manuscrit que se conserva en la Biblioteca Nacional de Madrid. Baroig és acabat en H, ¿no? Sí. Vale. Pues la Biblioteca de Madrid també lleva la H, no són els seus casos. Es la Biblioteca Nacional. Una obra inacabada, escrita en la seva joventut, refundida en el tirant lo blanc en els primers capítols. És a dir, que aquesta obra després la va refundir en els primers capítols del tirant. I conta els fets ocorreguts en Anglaterra. I també està Flor de cavalleria, encara que alguns pensen que és de possible atribució, tot pareix pensar que era de Martorell. El Guillem de Baroig i Flor de cavalleria no deixen comprovar que Joanet Martorell va començar a tirar després de fer un ús dels primers intents literaris, que primer va intentar fer uns texts literaris i després el que va fer és refundir aquests dos en el tirant. De tots és conegut la dedicatòria que fa Joanet Martorell a tirant lo blanc, i ara entrem en el treball. M'atreveix a respondre no solament de llengua anglesa en portuguesa, sinó encara de portuguesa en vulgar valenciana, per això que la nació, jo soc natural, se posa. Esta afirmació en què l'autor diu haver-la escrit en anglès i després en portuguès l'ha qüestionat diversos crítics. El propi Mayans i Vicent Ximeno, i aquests dos diuen exactament el mateix, ho aclaren. El mismo Martorell afirma haberla traducido del inglés al portugués y del portugués al valenciano, pero esto fue una ficción. Y así como muchos publicaron tales fábulas, dijeron por autorizarlas que su original se había hallado debajo de la tierra y en otra parte muy escondida, escrito en pergamino y con letras muy antiguas y difíciles de leer. Así fingieron otros haberlas traducido de idiomas de aquel reino o de otros.
Y por eso, querido Martorell, al utilizar su libro, fingió haberlo traducido a aquellas lenguas. Esas son conclusiones que fan tan mayans como Vicente Sibena. Digan que lo ha fet així para donar-se importància, no? Pues a la mañana, en el Crit de la Llengua, ya sobre el tema. En la obra de Martorell no podem negar les influències angleses i els altres d'índole diversa, però deu quedar clar que de l'examen intern dels tests es pot deduir sense cap temor a equivocar-nos en que l'autor era un gran coneixedor dels ambients de la cort i dels pobles de la Corona d'Aragó i que la fàcil prosa valenciana, la llengua del poble, en què està escrita l'obra de Jonot, delaten a crits que no es tracta de cap traducció d'una llengua estranya. Refermant aquesta teoria tenim que fins avui no hi coneix cap manuscrit o infunable del tirant en llengua anglesa ni en portuguesa. En definitiva, i per orgull nostre, Jonot va escriure el tirant exclusivament en llengua materna, en llengua valenciana. Així no fa constar en la novel·la, i ara ho podem també comprovar en l'únic manuscrit que recentment, en 1990, s'ha trobat en l'arxiu de la Diputació de València. Aquest és el manuscrit original del tirant, que s'ha trobat que diu fa 4 dies i que demostra que se va escriure directament en valencià. Però la millor novel·la de cavalleria del món, valenciana, Tirant lo Blanc, que forma part del nostre segle d'or, no podia passar desapercebuda per aquells que careixen de literatura de prestigi i pretenen tindre-la com sí. És per això que alguns delaten a crits que no es tracta de cap traducció d'una llengua estranya. Refermant aquesta teoria tenim que fins avui no hi coneix cap manuscrit o infunable del tirant en llengua anglesa ni en portuguesa. En definitiva, i per orgull nostre, Jonot va escriure el tirant exclusivament en llengua materna, en llengua valenciana. Així no fa constar en la novel·la, i ara ho podem també comprovar en l'únic manuscrit que recentment, en 1990, s'ha trobat en l'arxiu de la Diputació de València. Aquest és el manuscrit original del tirant, que s'ha trobat que diu fa 4 dies i que demostra que se va escriure directament en valencià. Però la millor novel·la de cavalleria del món, valenciana, Tirant lo Blanc, que forma part del nostre segle d'or, no podia passar desapercebuda per aquells que careixen de literatura de prestigi i pretenen tindre-la com sí. És per això que alguns no sols canvien el títol de l'obra, sinó que també volen reinterpretar la llengua en la que l'autor afirmava que l'havia escrit, la valenciana, substituint-la burlament per la catalana. Ara, en un intent més, si cap, de catalanitzar l'obra, ja no es conformen en dir que és catalana la novel·la, s'atreveixen sense cap rubor ni prova documental a afirmar que Joan Martorell va escriure el Tirant lo Blanc en Barcelona, ja que formava part d'una suposta cort literària del príncep de Viana en eixa ciutat. Dins de la biblioteca virtual Miguel Cervantes, el seu apartat, la biblioteca Víspides. Quina seu està en Alacant? Baix el títol Joan Martorell i el Tirant lo Blanc, no respecte ni l'original, està a la web que dice Lucía Martín Pajo. Esta membre del Departament de Filologia Catalana de la Universitat d'Alacant va tindre per a l'elaboració d'aquest treball una subvenció, fica així el número de la subvenció, però segur ho pot comprovar, del Ministeri de Ciència i Tecnologia de 17.560 euros. És una pena que una biblioteca de recursos multimèdia de l'obra de Tirant lo Blanc i veig embrutada per les interpretacions partidistes i científiques d'esta investigadora Respons i Respons. Com s'autodomina la senyora Martín? Així no, ella s'autodomina investigadora responsable. Com la s'ha enviat jo a la carta. L'apartat de redacció del Tirant lo Blanc diu que, entre altres coses, el lloc de redacció de la novel·la ha estat establert, és a dir, lo dona per fet, ha estat establert a Barcelona per la documentació que relaciona Martorell amb la corte literària. El príncep de Viana a Barcelona.
Aquest ambient literari cortesà seria probablement un lloc més idoni per la pràctica literària que València, la majadera esta. Ciutat que sabem desenvolupar unes plataformes culturals alternatives una vegada desapareix la influència de cort traslladada a Nàpols en temps d'Alfons el Magnànim. Un acord que el príncipe de Viana reprodueix i reuneix amb els autors que havien viscut a Nàpols. A veure si majadera, tio. No és estrany que un producte com l'obra de Martorell estiga més directament vinculat a un acord amb un model heroic príncipes presidint-la. El nostre autor, degut també a la seva mort, no sembla relacionar-se estretament amb autors valencians, coetanis, autors sobretot d'obres col·lectives o que mantenen correspondència literària. Martorell està vinculada familiarment a un germà, però no tan literàriament. I és clar que coneix l'obra d'un jove Corolla i s'aprofita de la seva novel·la. Ja, però te dic la vida esta. Que va cobrar 700.000 euros per fer esto. Si no fuera per la mala intenció que se li suposa als que aboquen folclòricament aquestes barbaritats, no tindria per què preocupar-se, ja que distintament de que el Tirana redactara València en Barcelona, o la Conchinchina, no tindria més importància. No era el mateix. Lo realment important és la categoria de la novel·la i que, a més, la mateixa, com afirma el propi Martorell, estiguera escrita en la llengua més culta del moment, llengua valenciana, no que estiguera escrita en Barcelona. Però ja que les seues intencions són fraudulentes, anem a veure com les argumentacions d'estat responsable, a més de falses, són impossibles. Donem per bons els documents de Jaume Torró, professor de la Universitat de Girona, altre de l'arxiu de la Corona d'Aragó en Carlos de Viana, es relaciona efectivament un Martorell com a trinxant d'ambaixador. Diu que té la documentació que ha trobat un Martorell que suposa que és este que era trinxant d'ambaixadors. Per això no implica res. I molt manco que Joanot formara part d'una cort literària seua en Barcelona. Era un Martorell trinxant, molt bé. D'entrada, Torró ha publicat les anotacions de l'arxiu de la Corona d'Aragó i no els originals. No dic perquè esto se lo envié yo ahí y después yo voy a cosas. No dic perquè siga el cas, però tenir l'experiència de la provada manipulació de documents, com el cas de l'arxiver i investigador català Bofarull, per cert, també relacionat amb el cas del nostre escriptor. De qualsevol forma, és molt suposat que el Martorell ambaixador siga el nostre, pues en el mateix nom i llinatges coincideixen distints personatges en la cort de Nàpols i en altres llocs. La feina que tens un fum. Però el més important és que el pelegrinatge del príncipe de Viana demostra, i ahí la impossibilitat de que Joanot estiguera tirant en Barcelona en una suposta cort literària catalana. Quan el nostre novel·lista l'inicia la redacció del Tirant, com consta en la novel·la, i les comença el dia 2 de gener de 1460. Carlos estava en Mallorca del 20... Anem a ficar-lo a l'escena i ho veurem bé. És a dir, Joanot comença el 2 de gener de 1460. Carlos, el príncipe Carlos, estava en Mallorca del 20 d'agost de 1459 al 22 de març de 1460. La primera volta que va xafar Barcelona i el príncipe de Viana és el 31 de març de 1460. I des del 2 de desembre de 1460 fins a finals de febrer de 1461 es troba empresonat en el castell de Morella per problemes en son pare. I Cid de Morella, acompanyat de la seva madrastra, el 1 de març, perdoneu que estigui donant tants datos per a que deixeu que és impossible, perquè va estar en Barcelona. El 1 de març, en direcció a Barcelona, el segon viatge. Según afirma Miguel Raufat Chico, en el seu treball El poder de las ceremonias en Barcelona, el siglo XV. Ese es el dato que me faltaba. Los rendimientos del príncipe de Viana en 1460 y en 1461 en el 11 Congreso de Historia de Barcelona, celebrat en Barcelona del 1 al 3 de desembre de 2000. És dir, no torna a Barcelona fins el 12 de març i mor el 23 de setembre de 1460. És dir, que no va estar en Barcelona
cuenta cómo va a montar una corte literaria. A banda de que, como demostraré, para montar una corte literaria se necesita postura. Como tenía Alfonso en Nápoles. Tiene una corte literaria o tienes que ser un actriz mecenas. Y este no tenía un duro. Pero es que además demostré que no puedes, no, es imposible. Bé, no vaig a repetir lo que fica així, per no donar-vos més datos, però bueno, ahí veureu que cronològicament és impossible que va estar el Principi de Viana en Barcelona. Va estar, però bueno, és a dir, que ni quadren les dates en Barcelona quan comença la redacció del Tirant i ni el mateix Carlos de Viana va estar en el temps suficient com per crear una cort literària en Barcelona. Com anava a formar part de la mateixa Joanet Martorell si a més se le relaciona a este en distinció? És que damunt, en aquest temps, a Joanet se relaciona en distinció. Per altra part, per a formar una cort de més literària o de qualsevol altre tipus d'arts, necessita diners. Entonces carecía el príncipe, com queda constància en l'inventari que va fer Paul Raimon i que va publicar Juan Iturralde en el catàleg de la Biblioteca del Principi de Viana. És a dir, que tenia un inventari de les venes que tenen. El quadre de José Morenero Carbonero, el Príncipe de Viana, plasma a un home excèntric, a soles, refugiat en els seus llibres plens de fols, per cert, persecucions d'autors llatins i francesos. A part de la societat en ropatges modests i en el seu fidel gos com única companyia. Quina cort literària. És dir, res que veure a lo que se vol retratar ara. A Carlos de Viana se li recorda pel seu talent, pels seus escrits, però sobretot pels seus desgràcies. La major ser fill de l'usurpador i Perxut, Joan II. Però no per formar una cort literària, un banco en Barcelona, de la qual formarà part el nostre insigne novel·lista valencià Joan Martorell. Però si aquestes conclusions, que de per si són excloents, anem a veure quals són els factors socials. Bueno, abans d'entrar ahí, sí que queria fer constar, és que creia que havia ficat havia ficat els documents ahí, però no els he ficat. Entonces, quan ja tinc la quadratura del círculo que estic comentant de les dates de muntar la part d'esta torró, entonces me fico en contacte. Yo como soy más solta, más atrás el lío, pues ahora se va. Entonces me envié un correo que lo había fotocopiado para fijarlos ahí, pero no sé por qué no hice la diapositiva. Pero bueno, estar así podeu contestar. Es un nom y tal, ¿no? Entonces le envié un correo en castellano y le digo: nos conocimos e intercambiamos opiniones en el Congreso de Martorell. Como te comenté, no estaba de acuerdo con la teoría que relaciona a Joanet con su supuesta corte literaria en Barcelona al servicio del Príncipe de Viana. Aquí te expongo la parte de los datos que obra en mi poder y que desmontan la misma. Lógicamente, le envié el artículo de las provincias, y en la parte del Príncipe de Viana es el lógicamente, un artículo, un artículo, con lo que dona. Digo, no se pot exponer tots, però crec que és clarificador. A l'hora i mitja me contesta. Esto va a ser 13 de gener del 2012. A l'hora i mitja me contesta. Dice, ben volgut tenir eso. Dice, ¿això escriu vostè? Claro, como fique donan per vos esos documents de Jaume Torró, que tal cual, y lo fique como que es un bofarul. ¿Eso lo escribe usted? Dice, sincerament, ¿vostè creu que jo he manipulat transcripcions de documents o que haya fet de bofarull? Convindria tenir més cura quan escrivim. Dice, això després ho diu molta gent. És dir, no contrasta i diu, no, vostè el que diu no és fals, sinó diu que vostè el que està dient ho diu molta gent i això fa molt de mal. Lo vas a enviar a la Cervantes, a las Visibles y tal, pero yo, ya que tengo esa información publicada, pero no manco contrastar-la que en esta, ¿no? Porque, claro, el problema que tenemos es que els xavals ahora van a estudiar y tal cual, y a un recorrido, pues lógicamente, pues, a la cuestión digital y més de universitats, ¿no? Yo creo que la informació que se dona de Terror es el error este. Entonces yo digo, bueno,
este investigador, contrastar y por el momento que més cas. Ni cas. Ni cas. Ni cas. Ella sí que va cobrar 16.000 euros, prefereix la plaça. Continuem. El que estàvem comentant és que si ja, per fets, és impossible, no? Si aquesta conclusió ja de per si mateixes són concloents, no estan, anem a veure. Quals són els factors socials, econòmics i polítics de Catalunya en general? Perquè esta individual dirà que en València no, lògicament que quan estava el rei, pues que la cosa allà en Barcelona era molt més que València. Comentant, no? Que València, no? Barcelona. Doncs anem a veure. Anem a veure els factors socials, econòmics i polítics de Catalunya en general i en Barcelona en particular en les tests de Carme Martorell. I respecte als mateixos en la regió de València. Y en concreto a Valencia natal de nuestro grupo. Desde la mitad seca. 14. En Cataluña se inicia una crisis económica y social, agravándose en el siglo XV, a causa de epidemias y conflictos sociales, los cuales desembocaron en una guerra civil. Mira cómo estaba Cataluña, entre 1462 y 1470. Una pau como para hacer una cosa literaria. De la reina de Joan II. Cataluña era la región más castigada por la pesta. Per fer-nos una idea de la tragèdia demogràfica que la pesta va significar, basta saber que la ciutat de Barcelona, que en 1340 té 50.000 habitants, passen a tindre 1479 només que 20.000. Mireu el que va fer la pesta en Barcelona. Segons els estudis, això està contrastat, según los estudios de Jordi Nadal y Emile Guiral, ensayo metodológico para el estudio de la población catalana, de 1653 a 1717, página Nadal, y la del propio Nadal, la población histórica de Cataluña, de 1983, analitza les xifres del cens de la població catalana, demostrant una disminució de la mateixa entre 1300 i 1495 en un 55,1%. Sí. Els analistes situen el creixement demogràfic català a partir del segle XVI, concentrant-lo en 1541 a 1526, que coincideix, segons Nadal i Guiral, en la fase de major immigració occitana, entre 1540 i 1620. És a dir, que a partir d'aquests anys veu una immigració occitana i a partir d'ahí és quan remunta un poquet. En aquesta tesi també s'ha replicat els focs que hi havia en Barcelona. És a dir, que tenim datos per a contrastar. Entre 1497 i 5.731 focs. Entre 1504 i 1505, 6.000. Entre 1515, calcular sempre el foc, en aquell temps calcular-lo per 4. Habitants. Entre 1615 i 1617, 6.388. I en 1527, 8.600. Datos contrastats per catalans, no per mi, Aquesta delimitació de trilló de llibres catalans. La disminució de la població per mort o immigració va ser alarmant, tan alarmant que en 1480 els consellers lamentaven del despoblament que patia la ciutat de Barcelona. De totes les congotses que passàvem en aquesta la major, que ara vam venir a aquesta ciutat de ser menor que Granollers. Això ho diu el Xuràs de Barcelona, de 1480. I mira que s'havia fet mal la pesta. Que s'havia quedat pitjor que Granollers. Són Xurats. Això ho publica Jaume Vicent Vives en Ferran el I en 1937. Així està la pàgina, però que respecte a Regne de València, mireu com estava Barcelona, perquè segons esta dona, això era la florinata, no? Mireu com estava, anem a València. Però respecte al Regne de València, la situació dependís de la comarca afectada, quan la pesta. Així en el nord i per central, les pèrdues són elevades. Per central i el nord. Per el contrari, la zona sur ve com la població se duplica o triplica.